sigui, la gespa són 3 peces, que estan posades direcció cap aquí. O sigui, aquí hi ha una junta i allà n'hi ha una altra. Han quedat molt dissimulades, però estan. Llavors, sempre que hem de recollir fulles, netejar, aixecar perquè posem pes, cap allà. Sempre cap enrere. Per aixecar. Per netejar-la, es pot netejar amb qualsevol producte químic diluït amb aigua. I així o amoniac, el que utilitzis a casa. Sempre diluït amb aigua. Si el que utilitzis, mitja botella o un cub o el que sigui, pots tirar, o pots pulveritzar, o pots fer el que vulguis i després aigua. Si veus un dia que ha de ploure com avui, per exemple, i dius, hòstia, potser a la nit plourà, ho tires i t'esperes que la pluja ja s'emportarà tot el que has tirat. Cagades de moixons, de gat, de gos, de lo que sigui. Neteges la zona i ja està. No serà el cas. Però si hi ha algun gat, algun veí o alguna cosa, el que sigui, ho pots netejar i ja et dic, el que vulguis. L'arena de sílex que hem tirat a sobre. O sigui, és com una arena de platja que el que fa és es posa a la base. O sigui, es posa aquí a la base. La gespa artificial s'acalenta. A l'estiu, si hi ha els moments de sol fort, crema. Llavors això el que fa que tu quan ho mullis t'aguanta la humitat. Llavors tu jugues, o estan els nens i tot, més a gust. Llavors el manteniment és una miqueta això. Mirar que no se'n vagi l'arena, o sigui, amb els anys se'n va, l'ha de tornar a posar i passar a la màquina que hem passat, que és la pentinadora. I ja està. Llavors, aquests primers dies, això ara a l'hivern no cal perquè ja hi ha més humitat per la nit i ja... O sigui, tot el que són el perímetre està clavat amb claus. Això s'ha d'oxidar perquè facin força amb el terra. Ara ho aixecaríem. L'ideal és que facin força amb el terra, que s'oxidin, fan una capa amb el terra i tu no ho pots estirar perquè l'aire, per lo que sigui, no es comporti.